Com cada 12 d'octubre, l'EMD i les entitats de Valldoreix omplen l'Ermita de la Salut d'activitats perquè en puguin gaudir tots els valldoreixencs. És el 76è que es fa com a plec de Valldoreix perquè va començar l'any 1939. Es va iniciar, en el cas de Valldoreix, com un plec per donar gràcies a la Mare de Déu per totes aquelles famílies que van quedar sanes i estalvis després de la Guerra Civil. Per això una sèrie de famílies valldoreixenques que pujaven aquí a l'ermita doncs, i veien com estava de malament tota aquesta ermita, van fer la promesa que si tots els seus familiars i ells mateixos quedaven sans i estalvis a l'acabar la guerra, doncs que com a agraïment a la Mare de Déu pujarien cada any a donar-li gràcies i van decidir que fos un dia festiu, en una jornada festiva, i per no coincidir amb el tradicional aplec que ja es feia des de l'any 1717 de la gent del Papiol, van decidir que fos la data del 12 d'octubre, que era una data festiva, i des de l'any 1979 doncs, es va començar a celebrar aquest aplec valldoreixent de la Salut, que mica en mica es va fer més popular, fins que l'Associació de Propietaris de Valldoreix va començar a organitzar-la i més tard va ser l'entitat local menor la que va dinamitzar-la i actualment l'entitat municipal descentralitzada és l'organitzadora juntament amb totes les entitats de Valldoreix que hi participen. La missa ha iniciat la trobada que ha comptat amb diverses activitats com els jocs infantils, la ballada de sardanes, l'actuació de la cura de la nena. Paella. Ara, quan comenci a bullir 5 minuts... I la visita guiada que ha fet l'historiador de Valldoreix, Juanjo Cortés, i que ha plegat a moltes persones que han descobert les singularitats d'aquesta ermita. Amb el Puig Madrona, que com el seu nom indica, Madrona ve de maternitat, de mare, i és un topònim que segurament ens enlaça, ens entronca amb l'antiguitat. Després va tenir, en època ja cristiana, l'advocació de Santa Eulàlia de Madrona, i Santa Eulàlia, que és una vocació que la trobem ja en època visigòtica, dels cristians ja d'època visigòtica, aquí s'articula una parròquia, la parròquia de Santa Eulàlia de Madrona, que donava servei a tota una sèrie de cases a banda i banda de la muntanya, és a dir, tant a la banda del Llobregat com a la banda vallesana. Per tant, per això trobem que a l'antiga parròquia de Santa Eulàlia de Madrona hi havia doncs, tota la vila i les masies de la zona del Papiol i les de l'antic municipi de Canals, com poden ser Can Montmany, Can Julià o Can Barba, per exemple. No? Posteriorment, a la baixada mitjana, la parròquia es trasllada a la vila del Papiol i passa a dir-se Sant Pere de Madrona i queda com una església al mig de la muntanya amb un ermità que és custodi d'aquesta església i des de l'any 1717 té l'advocació de la Mare de Déu de la Salut.